fent escarxofes farcides. Sí, jo pensava, dic, no sé si us ho havia dit. Qui ens ho ha dit? No sé, algú ens ho ha dit. Tu, no sé que m'ho havia dit algú. Doncs coi, que jubilada ja. Està jubilada. Ah, sí, ja ho és. És quin Amb el morro. Cisco. Oh, aquells que treballen en banc. Escolta, Sembla que ets l'única que conec feliç perquè l'han jubilat. Sí? Pensa que a vegades trobes a gent i què? Com et sents i què? Com si tinguessis una mala Jo tinc una cunyada que l'han jubilat a la força. la caixa... Està amb un disgust. Aviam, una cosa és que... Mira, que veurem allò, i diu que marxava d'allà. Ostres, tu, t'imagines? El Jaume està amenaçant. Hi ha el lavabo més, però aquelles... Amb el porró buit, no? Vol dir-hi, compte que diguis que el Jaume grava. Has tret la d'allò, Frans, has tret la regadeta. No he tret res, jo. Doncs et deixo les claus. No et deixo les claus. Doncs ja el has tret. No, està obert. Està obert ara? Abans estava tancat. Passa que les carxofes han quedat fora de foc. El David li deia que fa 4 dies, aquí a la via, anava amb l'Eva, el David, A vora el pont, per l'altra banda. per tornar allà a Sant Joan. I després entra, traspassa el riu i s'enfonsa, va cap a dintre, per terra ja. O sigui que per Sant Boi, pocs metres va per sobre, perquè de seguida ja... No, però pot fer bé. Graus va Però vull dir, allò de fer una parada de Barcelona, anar a l'aeroport amb l'AVE és absurd. No tant, es parlava molt, No, a l'AVE el volia fer parar 3 o 4 estacions a Barcelona. Oh, s'ha posat nerviós. Vaja, que això l'ataca, l'ataca. Em falta la barretina i... Com veus això? La barretina està al porró. És cert? Para, falta. La barra ja està, no? Els morts de Calella feien un cremat, quan de la guitarra solien cantar, visca Catalunya, visca el català. Venga, Catañol, canta tú también, hijo. Adrià, saluda. Uy, Adrián, mira, Adrián. No em diguis que et sortia la cara bruta, carinyo. Adrián. Adrián. Sí. Que no, que está el entretenido con sus juguetes ahora. Adrià. Adrianet. Qui era l'Adrianet? L'Adrià Gispert. Sí. L'Adrianet. Molt bé, sí, diu. Lo digo del niño, pero no puedo dejar mejor hoy. Jo mirava una vegada, no? Calent, Si quan ve està molt... Sí, sí. Els pagesos quan veniu... No li vaig vist mai més, jo tampoc no l'he vist. El fill. Això? Que va treballar amb la Montse. I al carrer Víctor Balaguer, visita, té. Va estar a l'hospital. Hablava i la? I aquesta què és? Amb qui? Amb qui treballava? La Montse, que havia estat allà. La Montse Manic.
No, No, la Montse no, potser és de Sant Vicenç. la Maria Teresa. La Maria Teresa, no la Montse, clar, havia passat la Maria Teresa. D'Aimeric. La Montse És i dudós, el Marí. color. La Montse i Bé. Marí. Ara es casa amb el Jani. Sí, és assistent social Turquesa. de l'Ajuntament. La Montse i Marí, que és Adrià, mira, Aimeric, mira, mira, Aimeric. mira, mira, Digues hola, Adrià. Saluda. Treballa a Barcelona, a l'Ajuntament de Barcelona, La Montse i Marí. i és arquitecta tècnica. és arquitecte. Ai, La Montse i Marí. aquí no hi ha És res. vera que n'hi havia una que es deia Montse i Marí, que està aquest any a l'Ajuntament. Ara, primer A que l'Ajuntament de Sant Boi? I Ah, doncs deu ser un altre. Com a treballadora social. Vaig pensar potser és ella. Però deixa'm, mira'm, Adrià, mira'm, que te n'adeixo una mica, va. Doncs quan es casa? El 9 de maig. 9 de maig ja? jo aquí mateix.